Molts haureu sentit a parlar del pla d'estímul d'economia del govern central. Una de les seves aplicacions és la creació del Fons Estatal d'Inversió Local, que conté 8.000 milions d'euros per subvencionar projectes municipals. Cardedeu destinarà la part que li toca a projectes que es duran a terme durant el 2009. 2.800.000 euros. Això és el que li pertoca a Cardedeu del FEIL, el Fons Estatal d'Inversió Local. Amb aquests diners es finançaran 8 projectes de millora i remodelació del poble. El més ambiciós és el d'ampliació de les oficines del Patronat Municipal d'Esports, que costarà més de 660.000 euros. Això permetrà canviar la fisonomia de la façana que dona a l'avinguda Jaume Campmajor. A l'obertura d'aquesta mateixa avinguda s'hi destinaran 300.000 euros per donar sortida als vehicles del barri de l'Estalvi que surtin a l'avinguda Rei en Jaume. També en el barri de l'Estalvi, al carrer Eduard Corbella, s'adequaran les voreres i se soterraran les línies elèctriques i els contenidors, unes millores que suposaran 630.000 euros de l'inversió total. La coberta de la Sala Sarau també rebrà uns 345.000 euros que es destinaran a substituir el fals sostre. Gairebé 300.000 euros serviran per millorar l'aspecte del Parc de la Serreta i instal·lar-hi jocs infantils, arbrats i noves fonts d'aigua. La reforma de l'accessibilitat de la Mongia costarà 115.000 euros que garantiran la seguretat de la seu de l'Institut Municipal d'Educació amb la instal·lació d'un ascensor i una escala d'emergència. La connexió amb xarxa de fibra òptica dels edificis municipals de Sant Corneli, la Biblioteca i Can Borràs es cobrirà amb 57.000 euros de la partida del FEIL. Finalment, la millora de la xarxa de clavegueram en 4 carrers rebrà 350.000 euros. El criteri que s'ha aplicat és buscar el màxim de benefici per a la gent. Per exemple, teníem un projecte que podíem pujar molts diners i haver-ho destinat tot a un projecte. No, també hem buscat distribuir-ho per barris. La Serreta s'hi destina un projecte de cap a 300.000 euros, l'Eduard Corbella un d'important, el Pavelló d'Esports, o sigui, i després n'hi ha 4 de clavegrams, la Sala Sarau que la disfrutarà tot el poble, la Mongia de la qual en gaudeix tot el poble, o sigui, màxim benefici i una distribució al màxim de dispersa pel poble. El repartiment d'aquests fons en els diferents projectes va estar consensuat amb l'oposició en la sessió informativa del debat de pressupostos pel 2020.